Amb aquesta encaixada de mans davant la premsa, Esquerra i Junts per Caldes han fet públic l'acord a partir del qual Isidre Pineda tornarà a ser alcalde de Caldes de Montbui i la formació de Roser Xalabarder entrarà al govern. Una convocatòria de premsa d'urgència que posava fi a 18 dies de negociacions i a la incògnita de si Pineda optaria per Junts o pel PSC per assegurar l'alcaldia i formar un govern amb majoria. No serà fins dilluns, amb el decret de Cartipàs, que es faran públiques les atribucions que tindran els socis dels republicans. Els 7 regidors electes d'Esquerra i les dues de Junts han signat conjuntament un acord que Pineda ha definit que té 4 eixos: municipi, cultura, país i futur. Un govern que ha de ser divers, perquè tenim sensibilitats diferents, però un govern que ha de ser més plural, un govern que ha de ser transversal i que serà fort i que serà estable i que tindrà, evidentment, una mirada de país. Aquest és també un exemple d'unitat, per tant, pretenem ser exemple també, des de Caldes de Montbui. L'eix nacional, han apuntat els dos caps de llista, ha estat un dels elements claus pel pacte. Les dues formacions han avançat que hi ha 13 punts d'acord que inclouen desplegar la CEL, la creació d'un Consell de Joves o impulsar espais de formació en robòtica, però també que hi ha 4 punts en els que hauran de trobar el consens. De fet, durant la campanya ja s'ha fet evident que els dos partits tenen visions diferents sobre els usos de Can Rius, aspectes relacionats amb la mobilitat o el futur de Pi i Margall. Estem en l'òrgan de govern i precisament, no, de vegades per fer les coses t'hi has d'implicar i has de ser-hi. No es poden criticar les coses si no les coneixes, no es poden criticar les coses si no hi estàs interactuant, i per això la Meritxell i jo ens hem posat, gràcies a Junts per Caldes, doncs volem estar dins del govern. I creiem que era la millor manera de defensar-ho. Crear un espai de reflexió al voltant de Pi i Margall és un dels objectius dels 100 primers dies de govern. Els dos partits crearan una comissió de seguiment de l'acord, formada per representants de totes dues formacions que es reunirà un cop al mes. L'acord ha estat validat per les assemblees dels dos partits.